En el Dia Mundial de la Neteja de les Mans i el Dia Internacional de les Dones Treballadores, no podem deixar de banda allò que ens preocupa i continuar insistint en la necessitat de complir el que ens diuen els epidemiòlegs i ens recomanen per a esquivar aquesta pandèmia. Rentar de les mans, distància de seguretat i mascareta calada. Però també hem d'insistir, a la llum del que s'hi viu al món de la política casolana, amb un fet determinant. Els partits polítics han de reformular-se si el que pretenen és que continuen sent ells els motors de l'expressió democràtica dels pobles i de la participació directa d'una societat que fa temps que reclama ser escoltada. La societat d'avui ha de poder decidir sobre qualsevol cosa sense restriccions de cap mena i encetar, si és que cal, iniciatives cap a una reforma constitucional, vist com respon la corona davant dels grans temes que tenim plantejats.